Hola a tots i a totes. Tornem amb una lectura més d'hivern, una recomanació més, aquest cop amb Savage Quest, de Muriel Rukeyser, aquesta autora americana jueva que eh, va tenir una vida molt intensa. És una escriptora que va néixer als Estats Units, d'una família russa que havia fugit de les persecucions jueves a Rússia i que es va educar d'una forma molt liberal als Estats Units. Va començar estudis sobre literatura i música i diferents arts, però al final no va poder acabar la seva formació universitària i llavors va continuar, diguéssim, els seus estudis de forma autodidacta. Es va des del primer moment va estar en moviments sindicalistes i de moviments literaris i de feministes i de polítics d'esquerres en el seu país, i d'aquesta forma va anar a cobrir diferents esdeveniments a Europa, primer a Anglaterra, i de partir d'aquí tenia que anar a cobrir diferents esdeveniments en el juliol del 36 a Rússia, però per un cas fortuït li van demanar si podia cobrir l'Olimpiada Popular de 1936 perquè la persona que l'havia de cobrir no podia anar, i va acceptar i va venir a Barcelona amb tren. Des de França, va passar a França, va agafar el tren i va venir fins a Barcelona amb el tren. Però, com ja sabeu, l'Olimpiada Popular era un esdeveniment que s'havia organitzat com de caràcter antifeixista a la contra de les Olimpiades que se celebraven al Berlín al 1936. Just abans de començar la Guerra Civil Espanyola, i llavors amb Lluís Companys havia estat anomenat president d'honor d'aquestes Olimpiades, i venien diferents països, venien França, Alemanya, Suïssa, Hongria. Bé, havia molts països que enviaven les seves delegacions a aquesta contraolimpiada, diguéssim, antifeixista, que s'havia de celebrar el 19 de juliol a Barcelona. I estava ja tot preparat, i en aquest tren precisament en el que venia la Muriel a Barcelona a cobrir aquest esdeveniment, doncs venien de fet diversos dels equips d'esportistes a participar en aquest esdeveniment. I just doncs, en aquest moment va esclatar l'aixecament, i el tren es va aturar a la ciutat de Montcada. Per aquesta autora, que havia sigut ja una autora rebel en el seu país, que havia participat en les aturades, en les vagues mineres del seu país, que s'havia relacionat amb els moviments en contra el racisme, i per aquestes relacions havia estat empresonada i havia agafat el tifus, i per aquesta causa tenia problemes de salut, no? O sigui, quan va venir aquí en només 22 anys a cobrir les Olimpiades, ella ja tenia tot un procés d'activisme en el seu país, d'esquerres i de compromís polític important, però ella diu que no és fins, i només va passar 5 dies a Catalunya, 5 dies fins que un vaixell belga a través del consolat belga es va acabar important a la majoria
els esportistes i les persones que havien vingut per fer aquesta Olimpiada Popular de Barcelona se'ls van portar fora de Catalunya. Només va passar 5 dies, però ella ens explica en aquesta novel·la, Savage Coast, en la que no parla en primera persona, sinó que s'anomena Helen, però sabem que és la seva història autobiogràfica per moltes altres obres o cartes, poemes, poesies seves. Sabem que és la seva història real d'aquells 5 dies que va passar aquí. Doncs que va ser el seu creixement personal, emocional, polític i social, van ser principalment en el que va veure, el que va viure amb tota la gent de les Olimpiades, però també amb els moviments sindicals, amb la gent catalana que va conèixer, amb tot el que va passar durant aquells 5 dies a la ciutat, al poble de Montcada i a la ciutat de Barcelona, que són els 2 llocs on va poder estar en aquest temps, no? El tren es va aturar per la vaga general quan va esclatar l'aixecament. El tren es va aturar a Montcada. La primera part del llibre, ella ens parla de tot l'aixecament, el que provoca la persecució dels feixistes per part de les forces republicanes, dels diferents moviments que n'hi ha entre anarquistes, comunistes, etc. Tot el que veu, que a vegades en moltes notes del traductor de la traductora ens va explicant, no? Perquè a vegades ella es confon, no coneix bé el poble o no coneix bé Barcelona, i ens va dient, no, per exemple ens explica, parla del vent del Pirineu quan fa fred. A Montcada no hi ha vent del Pirineu perquè no hi arriba, no? Per exemple, o quan parla de Barcelona ens diu, està parlant de la Gran Via, però aquest carrer no pot ser la Gran Via, ha de ser, per la situació on ens parla, de ser el paral·lel, no? O perquè, etc. Doncs a les notes de la traductora ens va explicant una mica els llocs que la Muriel no coneixia exactament, però a través de la seva posada en escena en primera persona d'aquests 5 primers dies de l'aixecament, coneixem, no? Doncs, tot el que vivien, no només la gent que va anar amb ella dels equips esportius, no? De les Olimpiades, sinó també dels catalans i catalanes que es va trobar, no? Ella, el primer que fa, per exemple, a l'entrar en el tren és deixar a la gent que venia amb ella, que eren anglesos, francesos, etc., i se'n va al vagó de tercera i coneix a una família catalana en la qual comparteix l'esmorzar, el dinar, etc., i ells són els primers que li diuen, escolta, quan arribem a Montcada, doncs vés a parlar amb la gent, vés a comprar a la tenda, etc., no? I li diuen, estigués aquí, sigui amb nosaltres, l'acullen molt bé, etc. I ella en tot moment se sent super ben acollida a la ciutat, no? I sent que el que fa la república a l'estat, a Espanya, no? I el que fa a Catalunya per defensar els idearis de la república enfront a l'aixecament feixista és una cosa que ella sent com a pròpia, i per tant quan veu que altres persones d'altres països, no? Companys seus americans o de francesos o belgues, doncs posen, per exemple, doncs, els diners o el benestar o altres tipus, o el que parlen de la civilització i l'organització per davant dels drets humans o dels drets dels obrers, no? Per sobre doncs amb ella la enerva, no? I això la fa créixer, diguéssim, políticament, no? Però també la fa créixer com a persona. I al llarg de la novel·la ens va explicant com va creixent el seu sentiment interior dintre de la novel·la, no?
que anem veient a cada moment, no? De que, tot i que ens parla amb el nom de Helen, en realitat ens està parlant la Muriel en tot moment. Tota aquesta primera part és molt interessant també perquè ens està parlant des de Montcada, ens està parlant des d'un poble petit, ens està parlant del seu alcalde, del seu carnisser, de la senyora que porta la nena a l'escola, de la senyora que li ven la fruita, ens està parlant en primera persona de tota la gent que ella vol conèixer, no? Ens està parlant del bombardeig que n'hi ha, ens està parlant de les metralladores que sembla que sent, ens està parlant de com el capellà sembla que es torna franctirador des de les teulades de l'església, ens està parlant de com un grup per fer sortir fan explotar l'església de Montcada, de com es fan en tots els controls de tota la zona de Montcada, de com es tallen les comunicacions, etc. I a més, doncs, el llibre ens va posant, doncs, per exemple, doncs, el mapa que ella es va fer del poble per anar-se'n una mica ubicant en els llocs que tenia que anar, o per exemple la fotografia de l'escola on els van ubicar per poder dormir a tots els estrangers que anaven al tren, o la foto del carrer Major de Montcada, no? O sigui, tota aquesta part primera del llibre és molt interessant perquè ens situa en aquest poble de Montcada, no? O sigui, ens situa en la guerra, en els primers dies de l'esclatament de la Guerra Civil, no a Barcelona, no? Que és una cosa que ja sovint hem sentit en moltes altres històries, sinó que la Muriel ens parla de com es van viure aquells primers dies en una ciutat com en un poble com el de Montcada, no? I ens explica en primera persona de la gent comuna, no? De la gent que transitava al poble, no? Que vivia al poble, de l'alcalde, de la senyora de la tenda, dels nens, que a vegades nens i nenes que li diuen vine cap aquí, has d'anar cap allà, li expliquen les adreces quan no sap. Ella, a més, és una noia que amb només 22 anys doncs és molt de seguida, no? Es fa amb tothom i parla amb tothom i sempre fa connexions amb tothom i ajuda a tothom, no? I de fet també és en el tren que coneix el Hans, un alemany, no? que establiran relacions immediatament, hi ha un flash entre ells. Muriel serà una dona que tota la seva vida defensarà les relacions, tot i mantenir sempre la seva vida privada molt separada de la vida pública, però defensarà les relacions, és molt feminista, defensarà les relacions de gènere amb tota llibertat. Ella és una persona que té relacions lesbianes, bi, etc. Aquí es va enamorar perdudament d'en Hans, en el qual va mantenir una relació durant aquests 5 dies, i malgrat que no el va tornar a veure mai més, en Hans, que en realitat es deia Otto, es van escriure durant tota la Guerra Civil fins que ell va morir al front de l'Ebre, perquè va ser, malgrat que era un dels esportistes que venia a les Olimpiades, va ser un dels molts esportistes que després de les Olimpiades no va marxar i es va quedar i van ser dels primers que es van quedar per formar part de les brigades internacionals que van participar a la Guerra Civil. Diguem que això ho destaca, aquest fet de la relació que va tenir amb l'Otto, amb el Hans a la novel·la, ho destaca la Rowena Kennedy a la introducció de l'edició americana, ho destaca perquè en Hans era el prototip d'home
ben plantat, alemany, ros, una de les companyes, l'Olive, una de les companyes que va en el tren, li diu, tu ets germànic per excel·lència, no? I en canvi la Helen és jueva i a més té una cama una mica se suposa que del tifus que va patir quan va estar empresonada, una cama una mica guerxa, no? Que li fa mal de tant en tant, o sigui, són la contradicció en dos del sistema feixista i del sistema d'esquerres, no? Diguéssim, de la contradicció d'aquells dos mons que es presenten en aquell moment, i llavors és el que ens diuen aquesta introducció americana, no? Diguéssim, que l'amor entre aquestes dues persones d'aquests 5 dies tan extraordinaris que va viure la Muriel entre Montcada i Barcelona és com dir no al feixisme, no? És un amor que diu no al feixisme. D'alguna manera, i és aquesta forma que té ella també, no només política i social, sinó també a través de la forma personal de dir no al feixisme, no? Us llegiré un trosset molt petit, perquè veieu com la Helen Muriel, no? En aquesta Savage Coast es refereix a la Costa Brava, perquè a través del tren ells van veient, a mesura que van apropar-se a Barcelona, van veient aquest magnífic mar que a ella li sembla una vista poètica. Us llegiré un trosset per acabar aquesta recomanació. Diu: la cridòria esclatava i la gent va córrer en desbandada i a la Helen li va fallar la cama. Es va aturar esgarrifada, amb la idea d'una lesió física, no podia córrer, i en aquell precís moment s'adonà que l'únic motiu pel qual era ell, l'única causa per la qual existia, era per conduir tot allò fins a arribar al seu centre, cap al lloc on seria identificada com a ésser individual, com a membre anònim, com a tasca que hauria de dur a terme. Allò era tot el que comptava en aquells moments, la lluita immensa al seu voltant, els contorns del qual brostaven clarament contra un viatge insòlit, la necessitat que sentia d'arribar a una conclusió, el rebuig de la cama, els punys tancats, el Hans. Ell la va mirar als ulls. No, estimada, va dir. Camina, agafaré la maleta. Ell corria increïblement de pressa cap a l'andana. Ella el seguit. Bé, i fins aquí la meva recomanació, avui bastant llarga, perquè el llibre de la Muriel Rukeyser, Savage Coast, crec que se'l mereix. Aquest llibre ha estat molt de temps tancat en un encalaix, perquè en el seu moment el seu editor no es va atrevir a editar-lo. La Muriel, en totes les seves obres, ha estat sempre als Estats Units molt perseguida, i l'FBI l'ha vigilat sempre amb ulls de falcó, perquè sempre ha sigut molt contestatària en totes les seves obres, en totes les seves poesies, i aquesta obra va semblar que era molt punyent, que era molt directa, que era molt clara també en les seves idees polítiques, en les seves molt clara també en com expressava sexualment la seva sexualitat, la seva vida, la seva manera de pensar, i l'editor va pensar que això no era publicable i li va dir que fes poesia, que fes assajos sobre el que havia viscut a Espanya, però que deixés aquesta novel·la al calaix. La Muriel la va, segons diu en la seva introducció americana, la Muriel sembla que la va refer diverses vegades, potser segurament la va tornar a intentar publicar més endavant, però al final va acabar quedant en un calaix fins a aquests moments que al final s'ha acabat editant. Però així tot, la Muriel mai va deixar de publicar sobre el que havia viscut aquells 5 dies a Barcelona, a Montcada, que la van marcar per tota la seva vida política, social i personalment. Fins aquí la meva recomanació d'hivern. Fins la propera.